A Tinkercad, els dissenys es poden agrupar en projectes, segons si tenen alguna relació o vinculació entre ells. Qualsevol disseny, si accedim a la icona que n'hi ha a la part superior dreta, veiem que es pot duplicar, posar dins d'un projecte, eliminar o canviar-ne les seves propietats. Ara el que anem a fer serà accedir a dins d'un dels dissenys que ja tenim per tal de veure les opcions que tenim per a compartir-lo. Per tal de compartir qualsevol disseny, hem d'anar a la part superior dreta sobre l'opció Compartir i aquí veurem totes les opcions que el sistema posa a la nostra disposició. La que tal vegada ens interessa més és el de compartir amb més gent per tal que hi pugui col·laborar. Es crearà un enllaç que és el que facilitarem als companys per tal de que puguem fer les aportacions al disseny. Aquest mateix enllaç el podrem trobar anant a la part superior dreta fent clic en aquesta icona més. Des d'aquí veiem que accedim a la mateixa finestra per tal de copiar i compartir l'enllaç. Això és tot.